Si és la primera volta que accedixes a UA Cloud i no has passat per un procés de preinscripció per als graus, és possible que no tingues un correu personal en UA Cloud. Per tant, quan accedisques per primera volta a UA Cloud amb el teu usuari i contrasenya, se't mostrarà la pantalla en què has d'introduir el correu electrònic personal. A més, hauràs de seleccionar en quin idioma vols tindre UA Cloud. Incorpores el correu electrònic personal. Recorda que no pot ser una adreça institucional de la UA, per tant no pot ser @ua.es o @alu.ua.es i sol·licites el codi. En l'adreça electrònica que ens has proporcionat rebràs una notificació nostra amb un codi, que és el que hauràs d'indicar en este apartat. Copiem i fem clic en guardar. Ja ens consta el nostre correu personal.